Joan Mercader, poeta, articulista i novel·lista. Va presentar el passat dissabte en una sala plena de gom a gom a Can Trinxeria el seu últim llibre que porta per títol La vida comença cada dia. L'obra és un recull dels articles que durant la seva vida ha anat publicant en diferents mitjans locals. El llibre compta amb il·lustracions de Jaume Vilanova. A l'acte hi havia la presència d'autoritats locals, amics i seguidors de Joan Mercader. Cal recordar que aquest mateix any, Mercader va rebre el guardó Ales a la Cultura d'Olot 2015 en reconeixement a la seva tasca en favor de la cultura a la capital de la Garrotxa, sobretot pel que fa a l'àmbit literari, tant amb la producció pròpia com en l'activa participació en l'entitat Amics de les Lletres Garrotxines.